Benvingudes a Dimarts d'Històries. Em dic Elena Blesa Càbez i un dimarts al mes seré l'encarregada d'aproximar-vos, d'una manera parcial i incompleta, a l'art de finals del segle XX i principis del segle XXI. Parlarem del context cultural, polític, filosòfic i social que afecta certs moviments i tendències artístiques actuals. Avui ens qüestionarem la tensa relació entre la creació artística i les grans mostres d'art que l'han acompanyat durant el darrer segle, però anem per parts. Com cada setmana, us recomano que, abans de continuar escoltant, reviseu els crèdits del podcast. Allà hi trobareu les referències d'algunes de les obres, artistes o col·lectius que aniré mencionant, per si en voleu fer una ullada. Fa un parell de setmanes es celebrava el 40 aniversari de la Fira Arco Madrid. Després de l'edició de juliol de 2021, la Fira tornava a la seva data habitual. Però aquesta edició es va comissariar un programa especial amb una vintena de galeries que han tingut presència a la Fira al llarg de la seva trajectòria. A més, es podien trobar unes 150 galeries dintre el programa general i diverses seccions comissariades, com Opening, dedicada a galeries amb menys de 7 anys de trajectòria. A tot això, s'hi sumaven iniciatives com Foro Arco Madrid, un espai de debat entre artistes, galeristes, comissàries i col·leccionistes. Però què és Arco? Arco neix al febrer de 1982 com una fira de galeries d'art amb la intenció de reunir una oferta artística variada, des de les avantguardes històriques fins a l'art més contemporani. La primera edició va ser organitzada per la galerista Juana de Izpuru, qui va dirigir el certamen durant les seves primeres 4 edicions, fins a posicionar-lo en el circuit internacional. Tan històriques com la pròpia fira són les polèmiques que aquesta genera, comunicades principalment a través de mitjans no especialitzats que no acostumen a dedicar espai al periodisme cultural. Però, per què ens fascina a la vegada que ens genera tan rebuig l'art contemporani? O bé, hauríem de dir el circuit comercial de l'art contemporani? Cal que recordem que, encara que a vegades veiem Arco com una exposició, no deixa de ser una reunió d'artistes i compradors, un esdeveniment que pren el pols a l'estat de l'art en termes comercials. Més de la meitat de l'art que es ven i compra a Espanya surt d'aquesta fira. I precisament per això crec que és necessari diferenciar entre mercat i art per tal d'intentar entendre el paper que Arco ocupa des dels seus orígens. Des del primer dia, la fira ha gaudit d'una gran acceptació. La seva primera edició va comptar amb la intervenció d'algunes de les galeries més destacades de l'època, com la madrilenya Teo o la Sala Parés de Barcelona, que a més d'exhibir alguns treballs del moment, van mostrar també obres dels artistes clàssics més reconeguts, com Joan Miró o Pablo Picasso. Un total de 264 artistes de 14 nacionalitats van estar presents en aquest esdeveniment celebrat al Palau d'Exposicions d'IFEMA, llavors situat en el passeig de la Castellana de Madrid. Més de 40.000 persones es van apropar a l'esdeveniment animades pel preu assequible de les seues entrades, en aquell moment 200 pessetes. En l'edició d'aquest any, l'entrada general d'un dia costava entre 30 i 40 euros. També es van animar per la decisió del govern, llavors presidit per Leopoldo Calvo Sotelo, d'eliminar l'impost de béns de luxe que pesava en aquells dies sobre les obres d'art en les compres que es realitzaren dins de la fira. Aquí veiem una clara voluntat de reactivar el circuit de l'art des de la perspectiva econòmica. De la part més institucional ja se n'encarregarien algunes altres iniciatives. L'abril de 1986 s'inaugura a Madrid el Centro de Arte Reina Sofía, allotjat a les plantes 0 i 1 de l'antic Hospital de Sant Carlos. En aquell moment, el centre es dedicarà a l'organització d'exposicions temporals.
El museu, com a organisme autònom que depèn del Ministeri de Cultura, va ser creat mitjançant un reial decret al maig de 1988 i compta amb els fons artístics que en el seu moment pertanyien al Museu Espanyol d'Art Contemporani. El 10 de setembre de 1992 s'inaugurava la col·lecció permanent del Museu Nacional Centro de Arte Reina Sofía. Des d'aquell moment quedaria constituït com a museu amb el compromís de custodiar, augmentar i exhibir els seus fons artístics, promoure el coneixement i l'accés del públic a l'art contemporani en les seves diverses manifestacions, realitzar exposicions de nivell internacional i organitzar activitats de formació, didàctiques i d'assessorament relacionades amb els seus continguts, tal com recull el seu estatut i podem llegir al seu web. Per una altra banda, tenim un altre bon exemple de la mateixa època, el Museu d'Art Contemporani de Barcelona, el MACBA, que obre les seues portes el 28 de novembre de 1995. Al 1985, el conseller de Cultura de la Generalitat de Catalunya, Joan Rigol, reprèn la idea que ja havia anat apareixent des dels anys 60 de crear un museu d'art contemporani, tot i que no serà fins l'any 1986 que l'Ajuntament de Barcelona, amb Pasqual Maragall al capdavant, va encarregar a l'arquitecte nord-americà Richard Meyer la construcció de la seu del nou museu. A nivell legal, aquest va aparèixer l'abril de 1988, amb la creació del Consorci del Museu d'Art Contemporani de Barcelona, integrat per la Generalitat de Catalunya, l'Ajuntament de Barcelona i la Fundació MACBA. El MACBA es va inaugurar públicament al novembre de 1995. Aquestes dates no són casuals. 1982, 1986, 1990, 1992 responen a un moment de transició cultural en el context de l'estat espanyol, en un moment molt fràgil i amb una democràcia encara incipient. L'any 1982, el Partit Socialista guanyarà les eleccions i estarà governant en solitari fins 1996, mentre que a Catalunya, Convergència i Unió presideix la Generalitat de Catalunya des de 1980 fins a 2003. Com explica l'historiador de l'art Jorge Luis Marzo, aquests períodes de govern tan llargs faciliten la consolidació de dinàmiques i inèrcies, també molt presents en l'àmbit cultural. Com diuen Marzo i la investigadora i gestora cultural Tere Badia, nacerá una forma de ver la cultura y el arte españoles como valores añadidos esenciales a la hora de verse y de hacerse ver. A través de la movida, del diseño catalán, de los grandes museos, de los grandes nombres de la arquitectura o de las grandes ferias, expos y bienales, la política cultural española trató el arte y la cultura como objetos estratégicos de visualización y pocas veces como resultados de prácticas sociales. Así, en el ámbito de las artes visuales, muchos de los gobiernos de la democracia han otorgado comparativamente más atribuciones y presupuesto a las agencias culturales mixtas de la órbita del Ministerio de Asuntos Exteriores que al Ministerio de Cultura y Educación. Esto es, de una manera constante se ha fomentado una política promocional en detrimento de una política productiva. Al mismo tiempo, las nuevas reorganizaciones urbanas y territoriales, en función de servicios de ocio y turismo, se sumaron a la llamada de la cultura, creando grandes museos con la esperanza que la creación de colecciones movilizara por sí misma el capital cultural, tanto financiero como humano.
La producció artística a l'estat espanyol durant els anys 80 també estarà molt vinculada als processos de consolidació dels relats de pluralitat identitària territorials de la mà de la implantació de les autonomies. D'una banda, el govern central consolida la marca Espanya, de portes per enfora, amb esdeveniments com les Olimpiades de Barcelona o l'Exposició de Sevilla, totes dues celebrades l'any 1992. Però d'altra banda, veiem com neixen moviments artístics com la nova figuració madrilenya, la nova escultura valenciana, la nova escultura basca o l'atlantisme gallec. Aquestes etiquetes responien a la necessitat de dotar d'una visualitat característica als relats identitaris des de l'art contemporani. A Catalunya, aquest relat es fomenta des de les arts aplicades i decoratives, potenciant la marca Barcelona com a ciutat del disseny. També veurem com figures com Miró o Tàpies sofreixen el que podríem considerar un procés de nacionalització. És en aquell moment, l'any 1980, en el que la Caixa decideix renovar la seva imatge i adopta com a logotip un disseny extret d'un tapís realitzat per Joan Miró en col·laboració amb Josep Ruiz Rollo. Antoni Tàpies dona forma a la nova visualitat de les institucions catalanes. L'any 1989, la Generalitat de Catalunya decideix modernitzar la seva principal sala de reunions, que fins al moment estava guarnida amb obres del pintor postimpressionista català Anglada Camarasa. Després de la negativa de Dalí, finalment serà Tàpies qui crea les noves pintures que ocuparan aquest espai, les 4 cròniques. Com expliquen Marzo i la historiadora de l'art Patricia Mayallo, les 4 cròniques, una gran pieza mixta sobre madera que, de forma alegórica, ilustra a las 4 principales crónicas medievales catalanas, escritas por figuras clave tanto en el terreno literario como en el relato de la expansión militar, política y comercial de Cataluña por el Mediterráneo en los siglos XIII y XIV. Un tema no escogido al azar por Tàpies, ya que, en el Ayuntamiento de Barcelona, a escasos metros del Palacio de la Generalitat, Josep María Sert había pintado el llamado Salón de Crónicas en 1929, fantaseando con una unión mística entre los almogáveres catalanes y la historia de España a través del imperialismo barroco tan caro a los círculos intelectuales y sociales que medraron durante la dictadura de Primo de Rivera en Barcelona. Però aquests processos d'instrumentació de l'art no són únics del nostre context, ni molt menys. L'any 1955, quan Alemanya patia encara les conseqüències de la Segona Guerra Mundial i l'aïllament de l'escena internacional de l'art era perceptible, Arnold Bot, artista, comissari i docent, va tindre la idea d'organitzar el que després acabaria sent Documenta. Documenta és una de les exposicions d'art contemporani més reconegudes del món. Es celebra cada 5 anys, originalment cada 4, a la ciutat alemanya de Kassel i dura 100 dies, d'aquí el seu sobrenom, el Museu dels 100 dies. Va ser des del començament un espai per a l'experimentació i l'avantguarda. En la seva primera edició, la de 1955, s'hi van poder veure obres d'artistes com Vasily Kandinsky. Els nazis havien difamat moltes obres de l'art modern que consideraven art degenerat durant els anys 20 i anys 30. Per això es van voler mostrar allà. Documenta funciona com un balanç internacional de l'art. Per a la selecció dels artistes, en cada Documenta es nomena un nou curador o curadora de renom internacional, qui també pot donar el seu punt de vista sobre qüestions socials. Com a resultat, l'art serveix aquí de reflex del seu temps. Les obres es poden contemplar en diversos llocs, en esglésies, teatres i, per descomptat, en els museus de Kassel. Quasi 1 milió de persones van visitar l'última Documenta,
que, amb els seus 200.000 habitants a la ciutat, es converteix per uns mesos en la capital mundial de l'art. La direcció artística de la Documenta 15, que se celebrarà aquest estiu, corre a càrrec de Ruang Grupa, un col·lectiu de 10 artistes i creatives de Jakarta, Indonèsia. L'enfocament curatorial central de Ruang Grupa per a Documenta es basa en els principis de col·lectivitat, creació de recursos i repartiment equitatiu. El seu objectiu és dirigir-se no sols a un públic artístic, sinó a diverses comunitats i promoure el compromís i la participació locals. El seu plantejament es basa en una xarxa internacional d'organitzacions locals i comunitàries de l'art i altres contextos culturals i pot esbosar-se amb el terme indonesi lumbung. Lumbung es pot traduir com a graner d'arròs. És un sistema d'olla col·lectiva o d'acumulació d'aliments utilitzat en les zones rurals d'Indonèsia, en el qual les collites produïdes per una comunitat s'emmagatzemen com un futur recurs comú compartit i es distribueixen segons criteris determinats conjuntament. Tal com explica Ruang Grupa, utilitzant el lumbung com a referent, Documenta 15 és una olla de recursos col·lectius que funciona sota la lògica dels comuns. És una aglomeració d'idees, històries, mà d'obra, temps i altres recursos compartibles. Això es fomentarà mitjançant residències, assemblees i altres activitats públiques. La interdisciplinarietat és clau en aquest procés. És on l'art s'uneix a l'activisme, la gestió i la creació de xarxes per a recaptar suports, comprendre els entorns i identificar els recursos locals. Aquests elements creen accions i espais, entrellacen relacions socials i transaccions, creixen lentament i troben orgànicament una forma pública. És una estratègia per a viure en i amb la societat. Aquesta necessitat de plantejar un treball basat en l'experiència col·lectiva i l'estar juntes potser respon a l'aïllament sofert per la majoria de nosaltres en els últims 2 anys i com aquest ha acompanyat a una progressiva desaparició dels espais de trobada comunitaris. Aquest any, però, també es celebra la Bienal de Venècia, nom que s'ha fet servir com a sinònim de l'Exposició Internacional d'Art de Venècia. Aquest certamen també està travessat per l'actualitat, ja que acaben de renunciar a la seva participació els artistes Alexandra Shukareva i Kirill Savchenkov, així com el curador Raimundas Malasoukas, tots 3 part de l'equip artístic que estava encarregat del pavelló rus d'aquest any. D'altra banda, tot just fa uns dies publicaven a la web de la Bienal. La Bienal de Venècia anuncia que està col·laborant i col·laborarà de totes maneres amb la participació nacional d'Ucraïna en la 59a Exposició Internacional d'Art, per assegurar la presència del seu equip amb el seu treball, que està fermament compromès a completar malgrat la tràgica situació a Ucraïna. La Bienal de Venècia pretén així manifestar el seu ple suport al poble ucraïnès i als seus artistes i expressar la seva ferma condemna de l'inacceptable agressió militar per part de Rússia. La Bienal també està a prop de tots els que a Rússia protesten valentament contra la guerra, entre ells artistes i autores de diferents disciplines, moltes de les quals han estat convidades de la Bienal en el passat. La Bienal de Venècia no tancarà les seues portes als qui defensen la llibertat d'expressió i es manifesten contra la menyspreable i inacceptable decisió d'atacar a un estat sobirà i al seu poble indefens. Per a aquells que s'oposen al règim actual a Rússia, sempre hi haurà un lloc en les exposicions de la Bienal, des de l'art fins a l'arquitectura, i en els seus festivals, des del de cinema fins a la dansa, des de la música fins al teatre. Mentre persisteixi aquesta situació, la Bienal rebutja qualsevol forma de col·laboració amb aquells que, per contra, han dut a terme o donat suport a un acte tan greu d'agressió i, per tant, no acceptarà la presència en cap dels seus esdeveniments de delegacions oficials, institucions o persones lligades en qualsevol forma al govern rus. La Biennale està seguint amb aprensió els esdeveniments de la guerra que es desenvolupa a Ucraïna, amb l'esperança que la diplomàcia internacional negociï ràpidament una solució acordada per totes dues parts que posi fi a la mort i el sofriment de tot un poble i restableixi la plena llibertat d'acció i circulació en el món de la cultura. La Bienal de Venècia es troba entre les més antigues mostres internacionals d'art contemporani del món, ja que inaugura per primera vegada el 30 d'abril de 1895, en honor a les núpcies d'argent d'Umberto I i Margarita Teresa de Savoia. Per aquesta primera edició es va optar per un mètode d'invitació,
dividint els artistes en nacionals i estrangers. La primera Bienal va obrir les portes dels jardins napoleònics i va rebre uns 224.000 visitants. L'èxit va portar a la decisió d'institucionalitzar-la, a excepció de 3 ocasions, entre 1916 i 1918, durant la Primera Guerra Mundial, entre 1942 i 1948, durant la Segona Guerra Mundial, i entre 2020 i 2022, degut a la pandèmia, la Bienal mai s'ha detingut. A diferència de Documenta, la participació a Venècia es realitza a títol nacional. Des de 1907, diversos països van començar a instal·lar pavellons nacionals en el recinte històric de la Bienal. Inspirant-se en l'Expo de París, cada país expositor va encarregar a arquitectes de renom com Scarpa i Hoffman que dissenyessin un espai d'exposició permanent, consolidant així el model dels pavellons nacionals que encara s'aplica. Els primers a instal·lar-se van ser el pavelló de Bèlgica, Hongria, Alemanya, Regne Unit i Rússia. Amb el creixement de la Bienal, es va ocupar també un altre espai, l'Arsenal, on s'hi van poder instal·lar més pavellons. Actualment, en podem trobar de distribuïts per tota la llacuna. Aquests pavellons nacionals conviuen amb una mostra curada per algun o alguna comissària convidat a cada edició. L'exposició internacional que s'inaugurarà el 23 d'abril de 2022 al Jardine i l'Arsenale inclourà a 213 artistes de 58 països, dels quals 180 participen per primera vegada en l'exposició. S'exposaran 1.433 obres i objectes, amb 80 nous projectes concebuts específicament per a la Bienal d'Art. La Bienal comptarà també amb 80 participacions nacionals entre els jardins i l'Arsenale i la resta de la ciutat. Hi participen per primera vegada la República de Camerun, Namíbia, Nepal, el Sultanat d'Oman i Uganda, i enguany, en pavellons individuals, República de Kazakhstan, Kirguizistan i Uzbekistan. Això ha generat una sensació de tensió geopolítica entre el centre i la perifèria que la historiadora de l'art Anita Ozores explica en aquests termes. El fenómeno de la abundante presencia de los pabellones satélites tiene una causa y una consecuencia. Por una parte, el histórico modelo impuesto por la Bienal parece afirmar que quien no tiene un pabellón en la Bienal no es un país, transformándose así en una maquinaria para la legitimación de la identidad nacional. Por consiguiente, todos los países que no poseen un pabellón dentro del recinto del Giardini, si quieren participar dignamente en el evento, tendrán que colocarse en los espacios disponibles, institutos de culturas, palacios antiguos, claustros, e invertir mucho esfuerzo y dinero en publicidad para atraer a la gente y, sobre todo, para informarla de su existencia. El fin de todos estos esfuerzos es demostrar que pertenecen a la maquinaria bienal, cuya estructura es la de un parque temático. Además, demuestra la existencia de una jerarquía tanto en los participantes, los que poseen un pabellón dentro del recinto y los que lo tienen fuera, como en los países que no acuden. El gap geopolítico entre los países pobres y los países ricos es evidente durante la exposición. Los países que poseen un pabellón dentro del Giardini representan el 24% de la población mundial y acaparan el 83% del PIB mundial. Aquellos que se sitúan fuera corresponden al 34% de la población mundial y su contribución a dicho PIB es del 9%. Finalmente, los países que no participan representan el 42% de la población y contribuyen solo con el 8% de la economía mundial.
Catalunya participarà a la 59a edició de la Bienal d'Art de Venècia dins del programa Event i Col·lateral, amb un projecte de l'artista Lara Fluixà, comissariat per Oriol Fondevila, i que porta com a nom LLIM. En aquest programa, els esdeveniments col·laterals són admesos per la comissària de cada edició i venen finançats i promoguts per organitzacions sense ànim de lucre, tant nacionals com internacionals, oferint així un ampli ventall de contribucions destinades a enriquir la mostra. La participació catalana a la Bienal de Venècia serà produïda per l'Institut Ramon Llull. La primera participació de Catalunya a la mostra va ser l'any 2009 i Carod Rovira, que llavors en va presidir la presentació del projecte que es va mostrar, La comunitat inconfessable, de Valentín Roma, va dir que a Venècia no farem un mostrari de l'art català, sinó volem aconseguir que la resta del món obriga els ulls i mire cap a la creació artística catalana. Volem obrir un observatori del moment innovador i creatiu que viu Catalunya. Però tornem a la proposta d'aquest any, de l'artista Lara Fluixà, nascuda a Palma l'any 1985. Ella treballa habitualment a partir d'elements que li són propers, com l'aigua o el vidre, tan presents en un context com el venecià. La particularitat física dels materials amb els quals treballa l'ha portat a interessar-se per conceptes com la fragilitat, l'estabilitat i també l'experimentació científica. LLIM és una recerca materialista que posa en primer pla l'aigua i el vidre com a elements consubstancials en la història de Venècia per crear un organisme que suggereix una gran quantitat de conceptes. Al web de l'Institut Ramon Llull podem llegir: la proposta LLIM proporciona una experiència situada de la viscositat en tant que expressió del flux vital. En tant que organisme viscós, LLIM pren vida a través d'adherir-se als elements humans i no humans que coexisteixen al seu entorn. La viscositat no procedeix ni per síntesi ni desdoblament, sinó per adhesió. Com a experiència situada, parteix de la noció situated knowledge, tal com la va plantejar Donna Haraway al finals del segle. LLIM no resulta d'adaptar l'obra de Lara Fluixà a l'especificitat contextual de Venècia, sinó d'assimilar els sediments que conformen aquest fenomen segons la lògica de la viscositat. En referència amb el concepte de Haraway, es tractarà, per tant, de proporcionar una experiència que és real en la mesura que es vincula íntimament a la contingència dels fenòmens i les tecnologies que s'hi associen en una localització determinada. L'aigua, el LLIM, el canal, un sistema de bombeig instal·lat a una riba del canal de San Pietro extreu l'aigua per alimentar de manera continuada l'edifici que acull la participació catalana a la Bienal de Venècia, amb matèria procedent del llit del canal. Al seu interior, l'aigua escampa restes de llot amb la seva circulació. Al cap d'uns minuts, l'aigua torna al curs de la xarxa hidràulica de Venècia. Progressivament, al llarg del període de la Bienal, la instal·lació assimila el subsòl de Venècia, que es desplaça en la mesura que transita les canonades d'aquest organisme. En paral·lel, l'aigua coexisteix a l'edifici d'altres sistemes tubulars en un circuit tancat de recorregut ostensiblement menor, que transporten altres líquids, com llet o petroli. Els líquids circulen al llarg de l'edifici per un sistema de tubs vitris, amorf, i que adopten formes més o menys orgàniques. Aquesta serà la 7a vegada que l'Institut Ramon Llull presenta Catalunya a la Bienal d'Arts Visuals de Venècia. La 59a Exposició Internacional d'Art porta com a títol The Milk of Dreams, la llet dels somnis, nom que pren d'un llibre de l'artista surrealista Leonora Carrington, en què, com diu la curadora italiana resident a Nova York, Cecilia Alemany, la llet dels somnis va ser concebuda i organitzada en un període d'enorme inestabilitat i incertesa, ja que el seu desenvolupament va coincidir amb l'esclat i la propagació de la pandèmia de Covid-19. La Bienal de Venècia es va veure obligada a ajornar aquesta edició un any, alguna cosa que només havia ocorregut durant les dues guerres mundials des de 1895. Per això, el fet mateix que aquesta exposició pugui obrir les seues portes és una cosa extraordinària. La seva inauguració no és precisament el símbol de la tornada a la normalitat, sinó el resultat d'un esforç col·lectiu que sembla quasi miraculós. Durant aquests interminables mesos enfront de la pantalla, he reflexionat sobre el paper que ha d'exercir l'Exposició Internacional d'Art en aquesta conjura històrica, i la resposta més senzilla i sincera que he pogut trobar és que la Bienal resumeix totes les coses que tant hem trobat a faltar en els 2 últims anys: la llibertat de conèixer a gent de tot el món, la possibilitat de viatjar, l'alegria de passar temps junts, la pràctica de la diferència, la traducció, la incomprensió i la comunió.
La llet dels somnis no és una exposició sobre la pandèmia, però registra inevitablement els trastorns de la nostra època. En temps com aquests, com demostra clarament la història de la Bienal de Venècia, l'art i els artistes poden ajudar-nos a imaginar noves maneres de convivència i infinites possibilitats de transformació. Amb les paraules d'Alemany, m'acomiado, desitjant tornar a trobar-nos d'aquí un mes amb el següent podcast. Bon dia, bona tarda, bona nit. Heu escoltat Dimarts d'Històries, un podcast il·lustrat de l'Escola d'Art de la Diputació a Tortosa per conèixer, descobrir, entendre i aproximar-te a personatges, llenguatges i relats de l'art, la cultura i el pensament.